Doncs bé, bon dia a tothom. Reiniciem les sessions avui i em toca presentar amb un escriptor que em ve molt de gust de presentar-lo també, perquè també ha estat professor de secundària una bona colla d'anys. En Ramon Solsona, que és llicenciat en Filologia Romànica i Hispànica per la Universitat de Barcelona, va exercir durant 20 anys de professor de secundària, fins que el 92 va demanar excedència per dedicar-se professionalment a la literatura i al periodisme. La seva carrera literària comença molt vinculada al periodisme, a l'any ja 87, quan col·labora amb poesies de caire satíric al suplement dominical del diari Avui, sota el pseudònim Lo Gaiter del Besòs. Al llarg de la seva obra manté diverses constants: la gran varietat de registres lingüístics, la riquesa de recursos formals, la ironia, la diversitat temàtica i, a voltes també, la crítica i l'acidesa. Ha estat i és col·laborador habitual de diversos mitjans de comunicació, tant en premsa escrita, el diari Avui, Diari de Barcelona, La Vanguardia, com a la ràdio, col·laborant en La Paraula del Dia, en el Món RAC1 i Entre Paraules dins del Matí de Catalunya Ràdio, com a la televisió, que ha estat guionista de sèries exitoses, Agència de Viatges, Estació d'Enllaç, El cor de la ciutat, que tots crec que tenim un bon record. La seva obra ha estat també reconeguda amb nombrosos premis: el Premi Crítica Serra d'Or, Prudenci Bertrana, Lletra d'Or, el Premi Avui d'Articles Periodístics, el primer concurs per sèries d'humor convocat per Televisió de Catalunya, el Sant Jordi de novel·la. Per tant, en aquest congrés d'Educació i Entorn s'hi ha convidat en Ramon Solsona a fer la ponència de l'eix Escriptura i Creativitat. A l'entorn de la creativitat en general, sabem que hi ha pensaments com és exclusiva de genis, és sinònim de llibertat absoluta, és terreny exclusiu d'artistes, de pintors, músics, escriptors, només demana inspiració, no relaciona amb les ciències, i ja no diguem quan es parla d'escriptura creativa, que és allò de la por davant d'un full en blanc, escriure és molt difícil, l'escriptor neix i no es fa. Per tant, la creativitat, que és una habilitat que és possible d'ensenyar i aprendre, demana, això sí, formació en el gust, en l'anàlisi de models i entrenament pràctic. I, per tant, plantejar-se l'escriptura creativa en els centres docents podrà permetre també obtenir la satisfacció d'expressar-se, el plaer de comunicar, el plaer de descobrir i descobrir-se, seduir els altres per les paraules, fer riure, emocionar, acostar els alumnes als beneficis d'escriure com si fossin escriptors, contribuir a desvetllar interessos i detectar talents. Per tant, la ponència d'en Ramon Solsona, i no cal dir la lectura de la seva obra, de ben segur que ens permetran descobrir les enormes possibilitats i el valor educatiu de l'escriptura creativa. I de la seva obra també m'agradaria destacar-ne els diferents publicacions que té, de poesia, El sac de gemecs, Botifarra de pagès, en novel·la, Les figures de calidoscopi, Les hores detingudes, DG, que n'hem parlat abans, No tornarem mai més, Línia blava, L'home de la maleta, de narrativa breu, La llibreta de vacances i El cementiri de butxaca, i altres com Ull de bou, Ull de vaca, Reflexions de sala i alcova, A paraules em convides, Marques que marquen, material didàctic divers. Bé, jo crec que és un recull prou complet i prou dens, però perquè ja ens ho expliqui ell i li passem la paraula directament a en Ramon. La paraula. Moltes gràcies. Ha dit algunes coses que porto aquí apuntades, que no ens ho havíem comunicat, però coincidim. Això de la formació dels propis gustos, que és molt important. Ara, us he de dir que, per una banda, vinc amb molt de gust, en el món de l'ensenyament sempre m'hi sento a casa, i per altra banda, als organitzadors els va costar de convèncer-me, perquè el tema és difícil.
el tema que incorporar l'escriptura literària a l'ensenyament és difícil, i per altra banda perquè jo fa molt de temps que no sóc a les aules i per tant em sento incòmode com si vingués a donar lliçons, i no vinc a donar lliçons a ningú. Sí, vinc a compartir unes reflexions, no sé si jo les porto lligades, però en el fons potser són una mica disperses i em sentiré agraït si al final alguna d'aquestes coses o algunes d'aquestes coses en diferents àmbits doncs poden tenir un cert interès, sobretot si es contrasten amb totes les experiències dels tallers que vindran després o de les sessions ja més particulars a partir d'experiències concretes realitzades en centres d'ensenyament. L'únic que em permetré, això sí, és fer una recomanació al final. La resta són reflexions meves que poden ser objecte de debat, de discussió o de contrast. I vull començar per un nen aquí, a la Seu d'Urgell, a la meitat del segle passat. Un nen, posem els anys 50 i pocs, que va a col·legi a l'altra banda d'allà, que hi ha els Hermanos de la Salle. Aquest nen que va als Hermanos és d'una família treballadora, d'una família que no tenen llibres a casa, va als Hermanos en una època en què tot era en castellà i en què, diríem, la literatura era una cosa que no existia, i un dia el castiguen sense anar al pati, tancat a l'aula. S'avorreix, l'aula comença a remenar, no sé què hi havia en aquella aula, es veu que hi havia uns armaris, no sé què, i en un racó d'un armari troba un llibre. Aquest llibre és Robinson Crusoe. El nen agafa el llibre, comença a llegir el Robinson Crusoe, es queda encaterinat amb aquell llibre, l'acaba de llegir i diu, això és fantàstic. És un nen fantasiós que llegia molts tebeos, que quan passaven aquelles pel·lícules amb uns llençols apedaçats, ho explica així, amb uns llençols apedaçats, que els passaven unes pel·lícules del Charlot i aquestes coses de tant en tant, i entre les pel·lícules i els tebeos doncs ja tenia una tendència a la fabulació, i en el moment que llegeix un llibre com el Robinson diu, això m'agrada moltíssim, i se'n va anar a una llibreria d'aquí, de la Seu, i diu, té llibres com els de Robinson Crusoe? I es troba amb un llibreter que li va proporcionant llibres de nàufrags. Tots són llibres de nàufrags que es van salvant. Però aquest nen no porta diners, no té diners, i fa un pacte amb el llibreter que diu, doncs mira, jo te'ls aniré venent a pesseta per setmana, a terminis, i li va proporcionant llibres amb aquest pacte. I llavors el nen no només té una assignació, que em sembla que ni la té, però no sé quines feines fa, s'espavila a casa per 10 cèntims d'aquí, 20 cèntims d'allà, per poder pagar cada setmana la pesseta. I després d'aquest llibre, i un dia posa, a la seva habitació posa, a Barcelona diem prestatge, una lleixa. I un llibre, un altre llibre, després ja van venint llibres d'aventures, els llibres de Jules Verne, La illa del tresor, i aquest nen ha descobert un món amb la lectura dels llibres d'aventures. I un dia té un oncle que està malalt i va a vetllar, a fer companyia a l'oncle que està malalt, i està assegut al costat del llit i amb els peus topa amb una cosa que hi ha aquí sota el llit, i troba una caixa plena de llibres de patufets, dels llibres d'aquella, ara no me'n recordo com es deia, una biblioteca que era de tipus de pàgines viscudes, de patufet. I s'endú la gran sorpresa que està llegint en català i que ho entén. És a dir, doncs resulta que els llibres no només són en castellà, sinó que hi ha llibres en català. Però això dels patufets ho troba una cosa una mica ja passada de moda i se'n va a la biblioteca, d'aquí, de la Seu. Va a la biblioteca i diu, escolti, què tenen en català?
va tenir la sort de trobar una bibliotecària molt espavilada, una senyora que el va veure venir i li va dir: ja et proporcionaré jo llibres. I quins llibres li proporciona? Raimon Caselles, Víctor Català, Prudenci Bertrana. I el nen aquest, doncs, comença a llegir literatura en català. I el nen, a mesura que ja es va fent una mica més grandet, hi ha un dia que participa en un concurs literari. Hi ha un concurs literari als Hermanos de la Salle i ell li surt la necessitat de fer un conte. I després ja no va parar. Aquest nen es diu Josep Albanell, el Pep Albanell. Aquest nen, que és de Vic, però la seva família es va traslladar a la Seu, ha escrit un llibre que es diu Les fantasies d'un nàufrag, que es va publicar fa pocs mesos. I quan vaig veure que es feia aquesta sessió aquí, vaig dir, home, doncs aquí a la Seu va néixer el ferment, la llavor, d'un escriptor que, això que us diré ara, ho he tret de la Viquipèdia, ha publicat almenys 12 novel·les d'adults, 8 llibres de relats, 60 llibres, més de 60 de literatura infantil i juvenil, i té almenys 17 premis literaris. Aleshores, per què començo per aquí? Per fer una pregunta gairebé impertinent. El Josep Albanell és escriptor gràcies a l'escola? Aquella no. Gràcies a la família? No. Gràcies a l'entorn? No. És escriptor perquè ho duia dins, perquè ho seria de qualsevol manera, perquè fins i tot en unes condicions no favorables a la literatura i a l'escriptura, doncs va tenir aquesta necessitat i sobretot un període de formació inconscient a través de la lectura que l'ha fet escriptor. Això a mi em serveix per introduir quin és el paper de l'escola respecte de la creació i no només literària. Em pregunto, les classes de música són per... Quan parlo de classes em refereixo al que entenem per l'assignatura de música, l'estàndard. Són perquè en surtin músics? Si han de sortir músics, què han de ser? Músics de música clàssica, de jazz, de música tradicional? I si han de ser de jazz, han de ser de bebop, han de ser de swing, han de ser de Dixieland? Estic segur que cap professor de música s'ho planteja així, ni cap professor, diguem-ne, de plàstica o fins i tot de pretecnologia es planteja que l'assignatura està enfocada a crear, a fer creadors, a gent que es dediqui a la pintura, a l'escultura, a la creació. Clar, l'escola, la pregunta, l'escola ha de crear, ha de servir, ha de ser un planter de poetes, de músics, d'artistes, d'actors, ha de ser un planter d'això? No necessàriament, i a més, tinc molt d'interès a descarregar l'escola d'aquesta responsabilitat. Prou responsabilitats que se li atribueixen a l'escola. Va haver-hi un temps que per fer articles de premsa o per comentar-ho per la ràdio, va haver-hi un temps que jo feia una llista, ara ja ho dec haver perdut, ja no... Feia una llista de totes les coses que jo anava sentint pels mitjans que deien la culpa és de l'escola. Això s'hauria d'arreglar des de l'escola. Accidents de trànsit, la culpa és de l'escola. Els nens no mengen bé, la culpa és de l'escola. Els nens estan tot el dia amb el mòbil, la culpa és de l'escola. Els nens no tenen ni pare, ni mare, ni societat, ni veïns, no tenen res. Tot la culpa és de l'escola. Doncs escolta, si no hi ha escriptors o no d'això, la culpa no és de l'escola. Això podeu estar convençudíssims. És més, la societat necessita artistes? La resposta jo crec que és que sí, però tampoc en necessita tants com això. No passa res si en lloc de tenir 200 escriptors n'hi ha 150, si en lloc d'haver-hi 300 actors n'hi ha 100. No passa res. El que és important és que l'escola faci algunes altres coses molt ben fetes, especialment fomentar la creació, el gust per la creació, l'accés a la creació i, com deia ara la meva presentadora, a la qual li agraeixo l'amabilitat de les seves paraules,
la formació dels propis gustos. Això és importantíssim. No puc parlar de l'escriptura literària sense emmarcar-ho dintre de la creació en general. Ahir vaig assistir a la conferència de Vicenç Villatoro amb dues intencions. Una és la de no repetir coses que va dir ell per no repetir-les jo i per fer ponts, per fer lligams. I estic segur que tots aquells impulsos que ell comentava de la creació literària són els impulsos de la creació artística en general. No sé veure quina és la diferència, si és que n'hi ha, perquè jo crec que no n'hi ha, entre l'impuls creatiu d'un escultor, d'un pintor, d'un ballarí, d'un músic, d'una persona que es dediqui a les arts en qualsevol de les seves manifestacions. L'impuls creatiu sempre obeeix a un neguit interior, en el meu cas jo diria la paraula clarament obsessió, sempre obeeix aquest impuls i uns ho vehiculen d'una manera i els altres ho vehiculen d'una altra. Però és molt important que l'escola pugui facilitar l'accés als diversos camins de la creació, primera, perquè l'alumne hi tingui aquest coneixement i tingui una facilitat d'accés, però molt important, que és la formació del propi gust, del propi criteri. Això és molt important. En el cas propis d'una certa edat, és que a mi m'agraden les novel·les de terror, m'agraden les novel·les de ciència-ficció. Si t'agraden, tira-t'hi de cap. Cultiva els teus gustos. Fes-te la teva pròpia línia o si t'agrada el còmic, o si t'agrada el dibuix, és igual, cultiva els teus propis gustos. Que l'escola no només sigui capaç d'oferir, d'ensenyar quins són els camins, sinó que, a més, l'alumne sigui capaç de dir jo trio dintre del meu camí i me'l faig jo, i que tingui prou llibertat interior i prou empenta per fer-ho. Llavors, dintre d'això, hi situo la creació literària i encara més dintre d'un subconjunt molt més clar, que és llegir i escriure. Llegir i escriure. Hi ha un altre aspecte que ara diré. Tothom que ensenya llengua, i gairebé diria, no hi ha cap mestre ni professor que en el fons no estigui ensenyant llengua, sigui de la disciplina que sigui, però tothom que ensenya llengua, sobretot els professionals que es dediquen a l'ensenyament de la llengua i la literatura, des que són els nens, els caganers més petits, fins a la universitat, sempre s'està millorant la competència lingüística. Sempre, sempre, sempre. I quan ja som adults i fins i tot ja a la meva edat, que ja gairebé és provecta, sempre estàs millorant la competència lingüística. Sempre, sempre, sempre. És més, si ara jo tornés a l'ensenyament, possiblement tindria l'impuls, jo no dic que ho fes, perquè em considero una persona disciplinada i fas el que has de fer, però segurament prescindiria més de la gramàtica o prescindiria més de qüestions de teoria lingüística i incidiria més, una mica com fan els francesos, de dir, expressa't bé, millora el vocabulari, millora el que és l'ordre lògic del teu pensament. Tot escriure bé, és que a més et trobes que, jo no sé si us passa a vosaltres, a vegades llegeixes obres, diguem, més d'assaig, de pensament, d'història, i dius, Reina Santa, que no s'ho ha mirat ningú, això. Hi ha gent que s'expressa malament, o que no té facilitat per escriure. Doncs, mireu, ho diré clarament, aquí hi ha l'Enric Cassany, que d'això en sap molt més, però escriure costa. Escriure és un acte reflexiu. Escriure és un acte reflexiu. I com que t'obliga a reflexionar, no pot ser que tu escriguis sense haver pensat. Per tant, doncs, això en primer lloc. Clar, estic dient ara llegir i escriure a totes les edats sempre. Segurament hi ha qui està pensant de, i la llengua oral? No, la llengua oral és per un altre congrés de l'entorn, és a dir, la llengua oral, perquè realment no és un assumpte petit, no és de lletra petita. El que m'interessa és situar l'escriptura literària dintre
d'aquesta faceta molt més gran i molt més genèrica de l'escola, que és l'accés a la creativitat, l'escriptura i l'escriptura literària. A veure, jo he portat aquí uns punts concrets, no que són els punts, no, uns punts sobre els quals vull tractar ja d'una manera més concreta amb un epígraf que jo mateix he titulat l'escola, i en particular la classe de llengua, taller literari permanent. Què es pot fer? Què es fa? Què es té en compte? I insisteixo que no són els 3 punts. Són 3 punts que jo tracto d'una manera particular. Un és l'alegria del llenguatge, l'altre és el jo i l'altre és la narrativitat o el hi havia una vegada. Hi havia una vegada. Començo per l'alegria del llenguatge. Si estem parlant de l'escriptura literària, segurament estem pensant en nois i noies, no sé, ara per dir així improvisant, potser a partir de 10, 12, 14 anys. No. El primer taller de literatura, de debò, d'accés a la literatura, són els petitets. Aquests són els que tenen l'alegria del llenguatge d'una manera més creativa, més intuïtiva, més pura i que, malauradament, després es perd, que són les cantarelles, les cançonetes infantils, les cançons de falda, les cançons d'anar a dormir. Jo me n'he apuntat algunes, El salta, miralta, trenca una galta, si la galta cau, l'Andreu, la Maria, el Pepet, adeu-siau. Això, aquest ritme, aquesta cantarella, aquesta rima, això és la iniciació en el llenguatge literari. És un llenguatge literari, no és la llengua normal de cada dia, la gent no parla així, però en determinats moments el nen comença a tenir accés a unes petites unitats que són literàries i que són literàries d'una manera enjogassada, que estan associades al joc, a una persona que els somriu, que els tracta bé, que a través de les paraules els crea pessigolles a l'orella. Quan diem cargol treu banya, puja a la muntanya, cargol treu vi, puja al muntanyí, cargol treu banya, puja a la muntanya. Bé, una muntanya, un cargol, és una marató, però bé, pot ser. Però treu vi? El cargol treu vi? No hi haurà cap nen, cap, que ho pregunti, això. Com és que treu vi el cargol? Perquè forma part del joc del llenguatge. El nen s'acostuma que amb les paraules es poden fer construccions poètiques d'aquestes. Ningú li parla de poesia, de rima, de comptar les síl·labes, però això té ritme, això té música, això té rima. Això és un taller literari de primera magnitud, de primera, no en tingueu cap dubte. La semàntica és accessòria. Importa el ritme, importa la rima, la sonoritat. Quan diem arri, tatanet, anirem a Sant Benet. Comprarem un formatget o pollastre, és igual, però Arri, tatanet, anirem a Sant Benet i comprarem un pollastre. No, una gallina, no. Ha de ser el que sigui, un conillet, és igual. Però això al nen li entra bé. És que això, i a més, clar, normalment és un nen que el tens a les cames, va jugant. Això és pura literatura. Què passa? Que a partir d'aquí el nen entra en un món de joc, de poesia pura, d'aquella poesia automàtica. Jo em veig capaç de fer una xerrada com aquesta d'elogi del rodolí. El rodolí com a primera eina, és a dir, això que estic dient, però ampliat. Hi ha molt material que ara no us dic, però el rodolí com a eina primera. El rodolí com a eina poètica és infame, és infecte, perquè la gent a vegades fa un rodolí, ho he dit en vers, no, això és una cosa infumable. Però, en canvi, com a eina literària, el rodolí, per introduir-se en aquest món, és extraordinari. Porto alguns exemples, alguns els he tret de llocs que no tenen, diríem, el català central, i ho he fet expressament.
Jo sé una cançó de fil i cotó, qui te l'ha ensenyat? Lo senyor rector. Campana de plata, badall de segó, un home molt gros rosegava un os. Un home molt gros rosegava un os. Un home petit rosegava un melic. La seva senyora vestida de blau, les pobres mongetes tancades en clau. Les puces així amb el pany de la clau. Les pobres mongetes tancades en clau. Bueno, la pobra senyora vestida de blau. Però blau i clau. Això sí que és important. ABC. La pastera ja la sé, si hi ha pa me'l menjaré, si hi ha coca per la boca, si hi ha peix per lo mateix. Si ma mare m'hi atrapa, fugiré com una rata, si mon pare no m'hi vol, fugiré com un mussol. Això és poesia, això és literatura. Aleshores, què passa? Que aquests rodolins, hi ha un moment que els nens se'ls fan seus. I els nens comencen, ara en diré alguns, a partir d'elements quotidians de cada dia, que és el que jo he trobat, o em vaig trobar un que diu, el pare em va pagar. Jo sabia el mestre, però com que ara ja no pega ningú i a més està molt mal vist i això, no sé com s'ha de fer aquí, que després no em denunciïn per dir que estic victimitzant els nens. El mestre, el pare, que sí, em va pagar, jo no sé per què, i jo no vaig venir, o no estava bo, tota la culpa la tens tu o d'altres, és igual. Dilluns faves amunts, dimarts faves grapats, dimecres faves seques, etc. Això, que n'hi ha moltes de ritmes d'aquests, és a partir d'elements quotidians. Què passa? Que els nens, hi ha un moment que se'ls fan ells i diuen primer caganer, segon rei del món, tercer pixaner, quart calamar o quart rentaplats. Aquesta tirallonga, que jo l'he sentit moltes vegades i la sentiu o la podeu sentir amb fills, amb nens al pati de l'escola, aquesta tirallonga té 1000 variants. I què passa? Doncs com passa sempre amb aquesta poesia així popular, hi ha un moment que els nens se l'inventen. Quants nens descobreixen que es poden fer un rodolí amb els noms i els cognoms? Tots hem estat víctimes. Solsona Culdamona. És a dir, què és viento? Les orejas del sol son en movimiento. Jo tenia unes orelles de pàmpol quan era petit. Però això t'ho diuen els companys de classe. Aleshores, hi ha un moment... I això ningú se n'adona que això és creativitat. Això és literatura. Per què? Perquè la literatura moltes vegades neix de la imitació. No és bou i porta banyes, no és paraigua i surt quan plou. Aquí ja hi ha un pas més. No només hi ha unes rimes, sinó que hi ha un joc d'enginy. L'endevinalla és un altre dels passos de les primeres manifestacions de la literatura que fa una gradació. Rumieu i endevineu una cosa que és molt gran, com més n'hi ha, menys es veu. És la foscor. Però aquí ja hem de pensar més. Hem de pensar més. Hi ha un moment, ara el que diré ara, és una endevinalla de Miquel Desclot, inventada per Miquel Desclot. T'enraona sense boca, sense llengua i sense dents i t'escolta sense orelles, sense nas ni miraments. És el telèfon. De la mateixa manera que el Miquel Desclot, que fa poesia infantil, doncs s'inventa una endevinalla, tots els nens de petits a l'escola s'han inventat endevinalles. I s'han inventat endevinalles sabent que hi ha unes regles bàsiques i que ningú els explica les regles. Són així, 3 o 4 versos, alguna rima, enginy mental per dir sense dir, per donar a entendre. Això és literatura. Això és taller constant, permanent de literatura. I el que diré ara és un poema de Joana Raspall, que ha fet literatura infantil, i que sempre hi ha, tal com ho he portat, hi ha un pas més. Nit d'estiu, nit de calor. L'herba s'asseca, però jo no. Jo no. Qui és aquest jo? Ara ho veurem. Com més calor fa, més bé jo estic. Ella rondina i jo ric, ric. A la nit canta el grill. Aleshores, quan tu dius jo ric, ric, és que jo ric, però ric, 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 ric. A partir d'aquí, els nens aprenen que amb les paraules poden tenir un doble significat i que la poesia no només juga amb la forma, sinó que a més no només juga amb les idees, sinó que a més
pot produir aquest tipus de doble significat. I buscant exemples vaig pensar, mira, buscaràs un exemple de la Joana Raspall, que és una persona per la que tinc molta estima, i segurament no sóc pas l'únic, perquè a més va proporcionar material molt bo a les escoles, especialment pels cursos primers, i buscant això de la Joana Raspall vaig trobar una poesia d'una nena d'11 anys dedicada a Martí Pol. I dius, està molt bé això. Poeta, estàs assegut, mai no t'aixeques, viatgen els teus poemes. Poeta, estàs callat, parlen els teus poemes, però tu, poeta, et comuniques amb els ocells? Poeta. Conxo, 11 anys, Com s'ha arribat a fer? Jo no sé de quina escola és ni com han arribat aquí. A través de la imitació. La imitació del model, l'accés a un model literari que comença fent aquestes cantarelles, aquests rodolins, aquestes poesies. Hi ha un moment que, a mesura que es fan grans, el model es fa més complex i, en fi, algú va tenir l'encert de penjar aquest poema. N'hi havia més, de canalla molt joveneta. I dius, això és un exercici de creació literària. És possible, dintre de l'aula, fer creació literària a partir de models. Tenint en compte que la imitació, l'exercici d'imitació literària, de la mateixa manera que un pintor o un escultor fan exercicis d'imitació, no és una finalitat literària, però forma part del taller de literatura. Forma part del dir, escolta, els exercicis d'estil del Raimon Queneau. Com es pot dir això mateix des de perspectives amb llenguatges i tot això? Forma part de l'aprenentatge literari, tenir uns models, els que sigui de tant en tant, fer aquest tipus d'exercici. A mesura que els nois i les noies es fan grans, hi entra en joc un altre element. I aquest és el segon apartat del taller literari que volia tractar, que és el jo. El jo. Tenia subratllat una, no sé si dir-ne novel·la, no sé si la coneixeu, una obra, diguem que és una novel·la de Josefa Contijoch, que es diu Sense alè. És un llibre molt híbrid de gèneres, és mig autobiogràfic, mig reflexiu, mig de pensaments, mig novel·lístic. I en un moment determinat diu, què té una composició literària? Clar, sentint ahir el Vicenç Villatoro, que deia, una cosa és escriure bé i l'altra cosa és fer literatura, sempre hi ha una pregunta que sura en l'aire, és quina diferència hi ha entre la bona literatura i la que no ho és? Quina diferència hi ha entre la bona música i la que no ho és? Qui és el que determina que una cosa té valor literari? És un problema de límits difícils. Hi ha gent molt segura, els mandarins culturals sempre diuen és bo el que jo dic que és bo, però, en fi, siguem més humils i diguem que sí, que hi ha literatura excel·lent i literatura execrable i les fronteres no sempre estan clares, i menys encara quan es tracta de lectures amb alumnes que moltes vegades tenen l'accés a la literatura a través d'obres, diríem, que no tenen gaire qualitat literària però que enganxen els alumnes. Això no es pot menys tenir. Diu, què és una composició literària? Un text fet de paraules, cadascuna d'elles té un sentit per si sola, sovint té molts de diferents, i juntes formen un cos de sentit, també diversos sentits, d'innombrables sentits. La qualitat d'un text radica en el llenguatge, la sintaxi, el ritme, la intenció, o sigui, la veu pròpia. La veu pròpia. Necessita ser narrada la realitat per esdevenir real? Confonem vida i somni. On diu somni, jo diria fantasia. Sí, sovint narro i tot narrant m'identifico, em construeixo. Si alguna cosa hi ha de cert en la literatura és el jo. Si vau ser a la conferència del Vicenç ahir, és a dir, tot parteix del jo. Jo hi posaria, ho discutiria a vegades, però la literatura té un fort component del jo. Jo m'expresso narrant
m'identifico i em construeixo. Per mi això és molt important. Estem parlant de nois i noies, diríem, en edat escolar. L'edat escolar què és? Doncs mira, des dels 3 fins que van a la universitat. Vol dir que tot aquest trànsit en què els nois i les noies es van fent grans, van madurant, tenen un daltabaix hormonal importantíssim, per dintre bull tot. Aleshores, tota aquesta transformació física i psicològica, tot aquest esvalot de les hormones, produeix un gran desassossec, produeix una sensació de desajust entre la seva realitat i el món, entre ells mateixos, perquè ahir era d'una manera i començo a ser d'una altra. Estic en un trànsit complicat, no cal que us expliqui com és de complicada l'adolescència. Quan jo tenia els meus fills petits, un amic meu em va dir, no t'amoïnis, tu no et preocupis, que el pitjor de l'adolescència són els primers 10 anys. I vaig veure. I he pensat més vegades en això, sobretot ara que l'adolescència, no sé si en dura 10, 15, 20 o 30 d'anys, perquè és que això... I notes que, sobretot en els alumnes, doncs, quan estan en trànsit cap a una vida que ja és la vida dels adults, aquest trànsit entre el món infantil i la vida adulta és realment molt complicat. I per dintre es viu amb un gran esqueixament, a vegades no, però a vegades amb una gran controvèrsia interior, allò típic de l'alumne, l'adolescent, que no sap què li passa. Això és que, diríem, fins i tot des d'un punt de vista extern, s'entén, és clar que no sap què li passa, perquè està canviant per dins, està canviant per fora, tot el seu paper, tot el seu funcionament està canviant. Aleshores, clar, la literatura permet l'autoconeixement, permet endreçar el desconcert, la poesia, els dietaris, les històries que són quants... A veure, tothom, quan llegeix una novel·la, s'hi projecta. Dic novel·la, podria ser una poesia. És a dir, en una obra no tothom en fa la mateixa lectura, però sí que és cert que en un moment determinat hi ha lectures, que a vegades és la poesia, sobretot a aquesta edat, que ajuden a entendre i entendre's. Jo he estat jurat, quan era al meu institut, dels premis de Sant Jordi, allò que es fa sempre. No tinc clar que siguin necessaris del tot. No ho tinc clar, perquè a vegades tens la sensació que estàs afavorint escriure per guanyar. Això el Vicenç ahir també ho va tocar, però vaja, jo ho he fet. I qualsevol persona que hagi participat, sobretot quan s'amunteguen històries, contes, poemes d'adolescents, està ple d'uns mons interiors, l'amiga que m'ha traït, el trànsit al món dels adults que acostumen a traspuar una resistència a dir, ostres, m'estic fent gran, el món de les convencions, un rebuig, una gran quantitat de poemes o de contes que són disgustos amorosos, que jo em pensava que aquest i que l'altre són les primeres experiències. Tot això, aquesta possibilitat de convertir la literatura creativa en una vàlvula si no d'escapament, d'expressió del jo, que no soluciona res moltes vegades, però sí que ajuda a mirar-se, ajuda a endreçar-se. És a dir, això que deia la Josefa Contijoc, de dir, jo narro i jo em narro, jo m'expresso, jo m'interrogo a mi mateix. I aquesta funció de la literatura creativa, en el sentit de dir, m'obliga a mi a mirar-me, a endreçar-me i a analitzar-me i entendre'm, és gairebé fins i tot una mica terapèutica, però crec que a aquesta edat
té una gran funció alliberadora. No sé exactament com s'ha de vehicular. Hi ha una fórmula que és molt secreta i que lògicament no entra a les escoles, que és el dietari. El dietari. Dic, no entra a les escoles perquè, en fi, a vegades, potser jo ho veig més amb noies que amb nois, no ho sé, però allò de dir, expresso per escrit el meu jo i em dic què em va passant, si no cada dia, gairebé cada dia, i tot això ajuda molt. Ajuda molt. Hi ha una part, que és la tercera, que us volia dir, de la creació literària, que segurament és la més agraïda, la més coneguda, que és el hi havia una vegada. És a dir, la narració. I jo ho he posat així, hi havia una vegada, perquè això és l'obra et sèsam. Això és una fórmula màgica en tots els idiomes. Tu li dius, no en un nen, no, en una persona adulta. Hi havia una vegada. Tenim passió perquè ens expliquin històries. Tenim tendència a saber què passa a algú que té un problema, que té una història, que té un conflicte, que té una amenaça, que té un amor que no li fa cas, que volem saber com acaba una història. Això ho portem a dintre. Per això hi ha tants novel·listes. Els novel·listes vivim d'això. Comences enllaminint de dir, mira, plantejo això. I aleshores vull saber... Escolta, no ens enganyem. Quants de nosaltres, mirant la tele, a vegades una sèrie, quina cosa més horrorosa, però mira, m'hi enganxo perquè vull saber com acaba. És a dir, estem fets d'aquesta pasta. Quan a un nen li dius hi havia una vegada, i una fórmula molt bonica que tenen els mallorquins, que és, aquesta m'agrada molt, que és això era i no era. Aquesta fórmula és molt bonica perquè, com deia ahir el Vicenç, allò del novel·lista que diu veritats amb mentides, això era i no era, és dir, ja sé que tot el que m'explicaràs és mentida, ho sé, però sedueix-me, enganya'm, emociona'm, aconsegueix que me n'oblidi que això que m'explicaràs és una mentida. Patiré pels protagonistes, estaré inquiet fins que no sàpiga la resolució. Esclar, aleshores el gènere narratiu juga amb aquest gran avantatge, que és el crear una història amb tot el que... I no parlo d'elements de la història perquè ho va fer el Vicenç i per tant no cal. Però clar, en el moment en què fem el trànsit de dir tu passes a ser de subjecte passiu d'una narració a subjecte actiu, aquí la cosa ja canvia una mica. Per dir, bueno, ara fes tu una història amb un alumne. Què es necessita? Bàsicament, això n'estic convençudíssim. La millor escola d'escriptura és la lectura, i em sembla que amb això estarem d'acord. El que he llegit molt, això que us deia el Pep Albanell, i el mateix que explicava el Vicenç Villator. És a dir, si tu et vas llegint, ets un apassionat de la lectura, sense adonar-te'n, estàs en una escola de literatura, perquè vas triant, vas veient models, vas agafant coses i et creix una llavor dintre. Però hi ha un aspecte que sí que l'escola ha de treballar sempre, que és la imaginació. Què és la imaginació? Jo, com a escriptor, em considero un afortunat perquè faig servir la imaginació com una de les potes fonamentals de la meva feina. El Pep Albanell deia això ho he tret del llibre seu, aquest que he esmentat al començament. La fantasia és com un múscul. Com més la fa servir, més grossa i més forta es fa. Al cap d'uns mesos de fantasia ja, la meva capacitat de crear personatges, escenaris i situacions dins de la meva imaginació era cada cop més gran. I això és el que m'interessava, i això inopinadament em donava seguretat en mi mateix i força interior per afrontar les meves dificultats. És a dir, com construir un món interior amb
em dona una seguretat perquè amb altres coses potser no puc competir amb força, amb astúcia, però en canvi tinc un món interior potent i això em salva, això em dona a mi mateix una seguretat que no tenia. Efectivament, la imaginació, la fantasia són eines que cal treballar i són eines que a l'escola jo crec que es fan d'una manera sistemàtica, però condueixen forçosament a la creació i també a la creació literària. Aquí he de fer un advertiment i és que estem en un món d'una apologia enganyosa de la fantasia, sobretot en el món audiovisual. Hi ha tants Jocs de Trons, hi ha tants... el Tolkien, em surt el nom, és igual, totes les obres aquestes, la producció audiovisual és tan esplendorosa visualment que es confon la fantasia dels altres amb la fantasia pròpia. És a dir, tens la sensació... Va haver-hi un moment, com es deia, el Never Ending Story, la història interminable, exacte, que va ser un llibre que va arrasar a les escoles i quan es va fer en cine el Michael Ende va agafar una emprenyada monumental perquè va dir ara no, ara els referents ja venen fets. És a dir, la literatura obre el terreny de la fantasia d'una manera absolutament il·limitada, mentre que quan et donen els llibres del Tolkien fets, els referents et venen fets i sembla que hi hagi una exuberància de la fantasia, però és la fantasia de l'altre que mata la meva. Això ho deixo apuntat, que seria un tema molt llarg. I sobre la narració, i això us vull explicar una experiència recent. Vaig assistir, encara no fa un mes, a València, fan una experiència que per segona vegada m'han cridat pel mateix llibre. Fan una experiència que es diu Diàleg d'un escriptor amb els lectors joves. Ho fa la Universitat, la Facultat de Filologia de València. De fet, ho fa una persona. Aquestes coses sempre hi ha un motor. Hi ha una professora que es diu Carme Gregori, que és una màquina que no para, i aleshores el que fa és proposa a les escoles i instituts de dir aquest any proposo aquest autor i aquesta novel·la. Aleshores, tota una sèrie d'escoles, les que volen, és batxillerat. No, també n'hi ha d'ESO. Escoles, instituts de València Capital i la Rodalia, els que volen, s'hi apunten, treballen aquest llibre a classe i llavors hi ha un dia i va l'autor. Primer, ja és una cosa una mica estranya que la universitat es preocupi de muntar una cosa pels alumnes de batxillerat. Això ja és una mica inaudit. Però, per exemple, jo hi vaig anar aquest any, durant 2 dies, perquè no n'hi ha prou amb un, omplen la sala d'actes de la Facultat de Filologia de València. I el primer dia que hi vaig anar, jo vaig arribar en el mateix moment que arribava un autocar carregat de canalla. 40-50 nois i noies que venien de 50 o 60 quilòmetres lluny. És un muntatge important, És més, les 2 vegades que hi he anat, l'editorial ha hagut de fer un tiratge especial en aquest cas era La línia blava, que a més és una novel·la molt seriota, és una novel·la que no és per nanos, no és per... Però bueno, es veu que sí, que funciona, i naturalment, si hi ha professors a darrere, doncs les coses van en un sentit o en un altre. Total, que tu vas allà i en què consisteix durant una hora? Et fan preguntes. Tots s'ho han llegit i tens un diàleg molt interessant. I vaig anar fa uns anys amb aquesta novel·la i al cap de 7 o 8 anys he tornat amb la mateixa novel·la. I aleshores, és un muntatge extraordinari. La línia blava és un viatge de metro per Barcelona des del començament de la línia fins al final,
però això diríem és l'excusa. Tota la novel·la són històries que porta la gent a sobre, allò que deia ahir el Vicenç Villatoro, que tothom té la seva novel·la. La idea és aquesta, la gent anònima, tothom té la seva novel·la, i com es van entrecreuant històries que porta la gent anònima que no es coneixen entre ells en el metro, i llavors els proposen als alumnes de dir, a més de llegir aquesta novel·la, fareu un exercici d'imitació, és a dir, fareu un exercici d'escriure una història que podria anar algú que va en metro i s'imagina unes històries. I sempre que han portat un autor, doncs han fet exercici i llavors donen uns premis. Fan una cosa que està bé, que és que almenys hi hagi un premi per cada centre. I aquests premis, doncs, a vegades són obres que tenen qualitat, altres que no en tenen gaire o no en tenen gens, però almenys que cada centre pugui tenir. I llavors quan els criden, els alumnes poden aplaudir. I a mi em van dir, escolta, vols participar? Sí, home, sí. Em passen els textos ja una mica triats i doncs jo dono la meva opinió, mira, m'agrada més aquest, m'agrada més aquest. Tot això que us estic dient, doncs tampoc és res de l'altre món, però què ha passat aquest any? Que hi ha hagut un noi que en lloc de presentar un text ha presentat un vídeo. Un vídeo. I que carai, és nou. Per mi és nou. I dic, doncs mira, ho vull comentar, perquè ara faré un parèntesi d'una cosa que dic sempre i em faig molt pesat, però és que em sembla que porto 30 anys repetint-ho. És una pena que la lectura de la imatge cinematogràfica, el cinema, el llenguatge audiovisual estigui exclòs dels currículums escolars. És una pena. I ho dic sabent que hi ha experiències molt bones que es fan en els centres, però sempre obeeixen a iniciativa dels centres, a iniciatives de professors, però resulta que vivim envoltats, submergits en un món audiovisual i no hi ha un sistema educatiu que digui, nois, el llenguatge del cinema, el llenguatge de la publicitat, té unes lleis que us ajudaran, si les coneixeu, us ajudaran a entendre-ho, a aprofundir-hi, a disfrutar-ho, us ajudaran a ser crítics. Quan estàs mirant la publicitat, al darrere hi ha un treball de manipulació audiovisual, i ho dic en el bon sentit de la paraula, perquè també un poema és manipulació del llenguatge, hi ha un treball de manipulació audiovisual, però que pot tenir, diguem, una direcció perversa si tu no te n'adones. Si tu estàs mirant una mateixa notícia en un telenotícies d'Antena 3 de Televisió Espanyola o d'una altra, pot haver-hi una manipulació. Qui ensenya el sentit crític del llenguatge audiovisual? Qui ensenya la història del cinema? Qui ensenya que l'acció audiovisual és tan potent d'una manera creativa com qualsevol altra expressió artística? Doncs avui dia tenim la tecnologia a l'abast de tothom. Fa 4 dies em van venir a gravar els de TV3 per sortir el Gran Dictat. I vaig sortir un moment, fer unes preguntes. Em van gravar amb un mòbil. Em van gravar amb un mòbil. Un mòbil que tenia un vídeo de qualitat i tot això. Escolteu, és que portem a la butxaca una eina potentíssima. És fantàstic, això. Llavors, l'alumne que participa i diu, bé, jo he fet una història. Era una història una mica convencional, és a dir, no era res de l'altre món, però aquest alumne va anar amb el mòbil, va fer un text, va anar amb el mòbil i després li van donar un premi i vaig dir, home, això... Diu, bueno, aquest m'ha ajudat a fer el muntatge. Bueno, fantàstic, però és que hi havia muntatge. És a dir, no és anar a pujar al metro de València, fer-ho tot d'una tirada. No, s'havia d'ajustar en el text. Això és extraordinari. Per tant, jo estic parlant, he parlat del jo, he parlat de les cantarelles, he parlat de la narració, però és que, a més, avui dia tenim uns gèneres híbrids extraordinaris. Ara fa, anava a dir 5 minuts, no, ja fa una mica més d'estona, amb el Daniel estàvem comentant, i m'ho deia ell, diu, és que està clar, la persona que fa guions, la persona que fa, i m'has comentat, el guió d'un videojoc, està fent literatura. Està fent literatura. Els gèneres híbrids, els gèneres, i anem cap a aquest món, és una explosió de creativitat. I que consti
que no vull fer un cant excessiu al multimèdia. Ara diré una paraula en castellà perquè no la sabria dir en català, però hi ha molt papanatisme al voltant d'això. És a dir, només perquè això que en diuen les instal·lacions o l'art conceptual, que escolta, és una pesa de pèl extraordinària, només perquè hi hagi un vídeo, només perquè hi hagi algú que diu no, és que miri, aquí hi ha una pedra i ara hi posem un barret a sobre, no, perquè això significa... Escolta, quan ho has d'explicar, jo tinc debilitat, sempre que hi ha una cosa d'art conceptual vaig a buscar el paper que ho explica, que dius, és tan carallots que has d'explicar el que no ets capaç d'explicar per un procediment artístic. És a dir, perquè hi hagi multimèdia, perquè una instal·lació, una performance, ni són bones ni són dolentes per se. És a dir, l'enginy, la creativitat, el geni, tot això tenen un valor. No perquè una cosa estigui feta amb el mòbil o tingui música i tingui... No, per això ni és més bona ni és més dolenta, però sí que és veritat que avui dia l'escola no pot prescindir com a eines creatives. Tu vas al teatre i cada vegada trobes més que en el teatre ballen, que en el teatre hi ha unes pantalles que hi surten coses. Tot s'ha tornat... Compres un diari i resulta que el diari et diu unes coses, però aquell mateix diari en la versió digital t'hi afegeix fotos, t'hi afegeix vídeos, t'hi afegeix esquemes, tot s'ha tornat tan multi que seria absurd dir que la literatura és una cosa desencarnada de totes aquestes realitats que són eines molt potents de creació. I com que veig que s'acaba el temps, acabo amb... He dit bastantes coses que volia dir, no totes, però de totes les que volia dir sí que acabaré amb una més de profit personal, de l'exercici de la literatura. Ara us ho diré d'una altra manera. A veure, jo he estat professor, si us he de ser absolutament sincer, jo crec que sóc molt més útil a la societat com a professor. Això ho he dit sempre, no és que ara ho digui per fer-vos la pilota. La societat necessita molts bons professors, molts. Que hi hagi més o menys escriptor, amb que n'hi hagi 3 o 4 de bons ja en tenim prou. Però a mi, com a escriptor, ara us diré què m'ha proporcionat la literatura creativa. Crear, escriure, amb què he millorat. I les 3 coses que us diré, totes 3, les he reflexionat a posteriori. No n'era conscient mentre jo obtenia aquest guany de la literatura. Començo per l'articulisme. M'agrada molt fer articles d'opinió. M'agrada molt. Per mi l'article és com un sonet. És una peça tancada. Té l'avantatge que és una peça tancada. Aleshores, com a peça tancada, l'has de treballar des del títol, al començament, has d'anar a buscar el lector al començament, des del primer moment, i has de fer que, com en un sonet, l'últim vers és el que li dona la grapa, és el que puja, tota la intensitat està concentrada en l'últim vers. Doncs, quan tu fas un sonet, l'has d'endreçar. Quan fas un article, l'has d'endreçar. Has de pensar. És a dir, l'article t'ajuda a pensar. Ja sembla una tautologia, però és que és així. És a dir, posar-te a escriure sense... I a vegades es nota, llegeixes amb un altre que té una idea al començament i ja no fa res més, va repetint. No, tu li has de donar carn en el lector i cada paràgraf ha d'haver-hi almenys una idea. Però què m'ha fet fer l'articulisme? Argumentació. Jo he après a argumentar. És molt fàcil dir, això és una birria, això és fantàstic. Per què? Perquè ho dic jo? No, tu has d'intentar justificar allò que dius. I ho has de justificar, moltes vegades has de trencar la closca per fer-te entendre, per justificar. I justificar vol dir argumentar. Fa temps vaig llegir un llibre d'Ariel, no sé si encara es fa, que es deia Las claves de l'argumentació, no sé que es deia així. I em vaig quedar parat. Vaig dir, però si tot això és el que estic fent. Argumentar,
quan tu vols expressar una idea, l'has d'argumentar, a favor, en contra, el que sigui. Tot i que, i sobretot la literatura, això t'ho permet, l'argumentació a vegades es fa per via negativa, és a dir, per la via de la ironia. Per la via de la ironia, que és dir exactament el contrari d'allò que penses i que moltes vegades et quedes molt parat. Per exemple, que jo ara, diguéssim, s'abaixa les pensions, s'abaixen les pensions. Per exemple, ara fas un article, m'ho estic inventant, diu, no, el que s'han de fer són suprimir les pensions. Doncs sempre et trobes algú que se n'escandalitza. Mira què ha dit el Solsona, que s'han de suprimir les pensions. Home, que no ho veus, que això és ironia. Hi ha gent que no té capacitat, no té sentit de l'humor, però això és una altra cosa. Però quan tu escrius un article, aprens a argumentar. Quan escrius una novel·la, què aprens? Psicologia. Psicologia. La novel·la tracta persones i t'obliga a profunditat psicològica dels personatges i sobretot, coherència psicològica dels personatges. T'obliga a entrar a dintre de la gent. T'obliga a observar molt la gent perquè moltes vegades en converses, petites coses, tu veus que a dintre de l'expressió de les persones, allà dintre hi ha problemes, temes molt gruixuts. Ahir el Vicenç Villatoró parlava de les ulleres equivocades, que fas servir el tot. Tu pots fer una novel·la on tot sigui una farsa, on els personatges siguin deliberadament putxinel·lis, que siguin personatges grotescos. Tu pots fer-ho deliberadament. Però tot i així, aquests personatges han de tenir una gran coherència psicològica. I han de tenir una gran coherència psicològica fins i tot quan sorprenen el lector. Perquè no m'esperava que aquest personatge fes això, però sí que és coherent, perquè tots tenim cops amagats, naturalment, sí que és coherent amb allò del personatge. Perquè hi ha una cosa que no suportem amb la televisió, amb les pel·lícules, amb el teatre, que és els personatges que es desacrediten a ells mateixos. I això amb les sèries acostuma a passar. Que una sèrie, quan dura molt, els personatges comencen a fer unes tonteries que es desacrediten a ells mateixos, i això jo no ho suporto. Hi ha un moment quan el personatge es desacredita a ells mateixos i tu dius una cosa que el lector, l'autor la tem molt, que és no m'ho crec. Quan tu dius no m'ho crec, aquest personatge no faria això, ja pots tancar el llibre. Aleshores, l'autor està obligat a tenir una gran perspicàcia i afinar molt la psicologia dels personatges. Tercera cosa que he après, fent guions. Ara fa anys que ho he deixat, fer guions. Què m'han aportat a mi? Què he aportat jo als guions de TV3? Feina, honradament he fet tota la feina que he pogut, també com he sapigut. Però què m'han aportat a mi? Una cosa importantíssima, dramatúrgia. Dramatúrgia. És a dir, com que els guions són una tasca associada a l'autor de teatre, no al novel·lista, no ens enganyem, això seria llarg d'explicar, però és així, els guions són una matèria de dramatúrgia, jo he après, he incorporat elements del guió per l'organització del relat literari. I això m'ha anat molt bé. I tinc la sensació d'haver-ho xuclat d'una experiència literària que és fer guions per televisió. La dramatúrgia que et serveix per organitzar el relat d'una manera semblant a com ho fa un autor de teatre. I acabo amb una anècdota personal, que és que ahir va insistir molt el Vicenç, no és que hi va insistir, és que era el tema, la vida, la literatura i la vida. I pensava, hi ha un moment en què a força, això ho podria desenvolupar més, però és que ja m'estic passant, a força d'expressar-te literàriament, a vegades amb l'escriptura pots il·luminar la realitat, o a força
d'intentar copsar la realitat, intentar veure com la pots expressar literàriament, la pots fer més entenedora. I us explico l'anècdota. Jo vaig viure els últims anys, vaig viure amb la meva sogra a casa meva, que era una iaia d'aquelles total, una senyora encantadora, molt per la casa, pels nets, fantàstica, una senyora... Ens enteníem molt bé, la meva sogra. Però va haver un moment que es va fer gran i va començar a perdre la memòria, a perdre el cap, a anar per casa i et preguntava a cada porta cap on vaig, cap aquí o cap allà. Allò que et fa la gent gran, que confon les persones. I un dia vaig veure i dic, ostres, avui m'ha mirat d'una manera... He tingut una espurna a la mirada i vaig escriure un conte de Nadal. Vaig escriure un conte de Nadal que es deia L'última resplendor, que era una família que estan preparant el dinar de Nadal i que en un moment determinat aquesta àvia que deambula per la casa perduda entra a la cuina i diu què s'ha de fer? I me'l van publicar a l'Avui, tota una pàgina de l'Avui, un conte de Nadal. Però vaig dir, hi ha gent que em coneix, hi ha gent que sap que segurament parlaré d'una situació viscuda, però no és els meus pares, és la meva sogra. I li vaig dir al meu cunyat, el germà de la meva dona, dic, escolta, mira, jo he escrit aquest conte. Només el publicaré si tu hi estàs d'acord, perquè està clar, la gent pot dir, escolta, aquest està parlant de la teva mare i està... Era ficció, és a dir, hi havia coses de ficció, però el rerefons era real. Se'l llegeix i em diu, m'he fet un fart de plorar. He entès més bé l'estat real de la meva mare llegint el conte que veient-la contínuament des de fa tots aquests anys. Em va impressionar aquesta. Dius, una funció de la literatura és llegir la realitat o poder expressar la realitat a través d'un filtre que endreça aquesta realitat. Aleshores, clar, això enllaça amb tot això que estava explicant ahir el Vicenç i em serveix per acabar aquesta xerrada amb un apunt de dir, de tant en tant, a més, la literatura té fins i tot una certa utilitat. Moltes gràcies.